tots els diners s'havien acabat i no hi havia res amb què comprar menjar. Les mares i els pares van provar tota mena de coses per aconseguir diners per comprar menjar, però no funcionaven, perquè tots els diners havien desaparegut. O sigui que les mares i els pares van intentar desfer-se de tot allò que fos prescindible. Allò que menjava, allò que bevia, allò que necessitava escalfor. Els gossos van ser els primers. El portaven fins a l'altra banda de la ciutat i els deixaven allà. Però fins i tot així no hi havia diners. O sigui que les mares i els pares van buscar altres coses. I van portar alguns nens fins a l'altra banda de la ciutat i els deixaven allà. Aleshores jo tenia 4 anys. 4, o sigui que no ho puc recordar molt bé perquè era molt petit, però us ho explicaré. Us ho explicaré com pugui. Us ho explicaré com si fos ara.